Exactament, com han patit brutalment els nostres germans tibetans, però això va fer que es conegués a Europa tota la riquesa del monarca, de l'església, sobretot russa. I existeixen molts arqueòlegs i unes quantes autores que en els anys de la postguerra, sobretot els anys 40, 60, 70, tenen textos extraordinaris sobre l'escritura, sobre la seva tradició. Aquesta que tenim, The Hook d'Origin, que és el nom americanitzat, és una russa, per tant, que en aquest cas no va a França, perquè molt la majoria es va quedar a França, sinó que va a Estats Units. I als Estats Units es posa el nom nord-americà, però allà funda un centre d'escriptoritat russa. I aleshores aquest llibre està tret de la fundació a Estats Units d'una comunitat d'esparlaics fora del mercat i diu el següent. La lucidesa de l'ànima és diferent de la lucidesa mental. Pot ser que jo, amb el cap, vegi clarament els meus pecats, puc usar els mètodes recomanats per la psicologia ascètica basada en la raó per vèncer les males inclinacions. Però la claredat de l'ànima s'obté amb el do de llàgrimes. Deixo llàgrimes i les llàgrimes renten els meus pecats i els dels altres. La meva raó roman serena i sense que res l'hagi afectada, perquè sé que el do de llàgrimes no ve de la raó, sinó del cor de Déu. El do arriba al meu cor i jo em poso a plorar. La meva raó resta clara, el meu cor també, i tot això. No oblideu mai que quan jo ploro, el Crist plora, perquè el Crist és en mi. Quan les meves llàgrimes es barregen amb les del Crist, aleshores és la seva santedat la que neteja, no la meva. Les llàgrimes són tantes que no podeu aturar-les, ni ho heu d'intentar. Deixeu que les llàgrimes vinguin, esperaran quan Déu voldrà. Són llàgrimes de compassió, no pas per vosaltres. No són llàgrimes d'enuig o d'animositat vers ningú. Són llàgrimes pures, no subjectes al vostre control. No les podeu fer sortir ni aturar. Tampoc us causaran més mals. Quan aquesta mena de llàgrimes em venen als ulls, no m'entretinc a cercar de què provenen ni per aquí. Crec en la fe que venen de Déu, i que jo ploro amb ell perquè ell es preocupa de mi i plora amb mi. Les llàgrimes són també un altre camí, a través del qual arribem a apreciar el gran do de Déu, la nostra llibertat. La nostra ànima, rentada per les llàgrimes, pot veure en claredat que som veritablement lliures, que podem dir sí o no a Déu. A vegades, aquesta lluita entre el sí i el no, aquesta lluita amb Déu, pot ser centuplicada. Pel seu foc, el seu foc plana damunt nostre. Per pujar a la seva muntanya, heu de passar a través del cor de Déu. Tan bon punt passeu a través del seu cor, us torneu foguera encesa i un cop junts, una foguera immensa. Només sentit les paraules que hem llegit a Didàdoc, no? La joia que ens fa perfectes no és la mateixa que la joia dels inicis, en aquesta la imaginació encara hi té part, mentre que l'altra té el poder de la humilitat. Amic d'ambdues, hi ha la tristesa de la mort de Déu i les llàgrimes que no fan mal.
5 minuts. Número 61. Hi ha una cosa interessant en aquest procés de resolució de les passions, molt important, és a dir, les capacitats que tenim per la vida a la mesura que utilitzem d'una manera autèntica ens toqueixen, ens endureixen i a través de la mutació contínua d'aquesta pregària constant, d'obertura constant que es va obrint en l'ànima, no? Aquesta capacitat de Déu, aquesta capacitat de romandre en la major qualitat on ens dona plenitud. Tenint en compte això, veureu, suggerem que és aquest número 61. Quan l'ànima està trasbalsada per la ira, o bé tèrbola per la beguda, o bé sota el pes d'un intens mal humor, és a dir, per tant, tots aquests moviments, diguem-ne, encara concentrats, de magnes interiors molt primitius, molt arcaics, l'esperit, per més que hom intenti forçar-lo, no pot mantenir la memòria de Jesús. La impetuositat de les passions el deixen a les fosques i es torna tot ell estrany als seus propis sentits. Quan a causa de les prou de les passions la memòria interior s'endureix, l'esperit, per més que ho desitgi, no troba el lloc on pugui deixar impresa amb el seu propi segell aquella forma indeleble de la meditació. No hi ha espai, no hi ha lloc interior perquè es produeixi aquesta impronta, aquest intent. Però, si aconsegueix de superar la passió, encara que només sigui oblidant per un breu instant el temps de la seva covejança, l'esperit recobra el seu propi dinamisme i fa presa d'allò que tant desitjava i que el salva. És que aleshores l'ànima obté la gràcia que medita amb ella i que amb ella crida Senyor Jesús, tal com una mare que ensenyés al seu menut el nom de pare, repetint-ho una i una altra vegada, fins que aconsegueix que en lloc d'aquelles veus infantívoles digui clarament el nom de pare. Àdoc en el seu somni. Per això diu l'apòstol, semblament l'esperit té en ajut de la nostra feblesa, perquè no sabem pregar com cal, però el mateix esperit intercedeix per nosaltres, ens anecs inefables. És així, com que nosaltres, pel que fa a la virtut perfecta de la pregària, som com infants, necessitem absolutament de l'ajuda de l'esperit per tal que tots els nostres pensaments siguin penetrats i endolcits per la seva inefable dolcesa. D'aquesta manera, tot el nostre afecte és mogut vers el record i la mort del nostre Déu i Pare. És en ell, doncs, que nosaltres cridem, com diu el mateix Diví Pau, quan ens dona la música amb què incessantment hem d'invocar Déu Pare. Abba, Pare. Era una càrrega que ningú volia, perquè no era un lloc, un temps de prestigi, sinó que era una responsabilitat que els feia de la seva pregària. Era gent de la qualitat i de consell, i els anava a la muntanya encargant-los d'aquesta comunitat, i aleshores un temps que ens deia que no, que feia que sí, i que fora un temps va dir que sí, després se'n va tornar a la muntanya. Bueno.